Benvinguts i benvingudes a les primeres jornades científiques Vicent Caselles Costa. Primer que tot, volem agrair la presència de la família de Vicent, de la seva dona, de sa mare i el seu germà, tots els familiars. Gràcies per estar ací. Agrair també la presència del degà de Matemàtiques, Juan Monterde, benvingut a Gata, i de la nostra alcaldessa, Magda Mengual. També voldria agrair la dedicació de la comissió organitzadora. Sense tots ells i elles, aquestes jornades científiques no haurien estat possibles. Pep Mulet, Vicent Botella, Aurora Pérez, Josep Pedro, Pacamari Salvà, Florencio Murriel, Maria Luisa Pedro, Juan Antonio Pérez Poquet, Pep Cabrera, Sara Pons i Vicent Sordo. També agrair a l'EMMA, l'Escola de Matemàtiques de la Marina Alta i els seus monitors i monitores el seu treball, ja que han participat molt activament en la preparació dels tallers d'aquestes jornades. Irene, Marta, Àngela, Rita, Igor, Cuba i Jaume. No sé si en d'ells hi ha algun monitor més. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Antonio Salvà, pel seu treball amb tot el muntatge informàtic. El Fotoclub Forat, per oferir-nos l'exposició de fotografia de temàtica matemàtica, especialment a Jaume Boronat, Vicent Soler i Pepe Mengual. A CIRNE i a l'associació Meridià Zero per l'exposició de pesos i mesures, especialment a Toni Espinós per tota l'ajuda amb el muntatge. I els tres ponents de les jornades, Pep Mulet, Vicent Botella i Paco Aràndiga. Passe ara la paraula a l'alcaldessa de Bona vesprada a totes i a tots de nou, els que heu estat en l'acte de la biblioteca i els que no, benvingudes i benvinguts. Per a mi és tot un plaer veure que he estat tot ple, molt poques vegades en tots els actes que es fan en l'Ajuntament. La sala està tan plena, sí, he de dir que en el fotoclub és un dels actes que també s'ompli la sala, però és l'inici, són les primeres jornades matemàtiques i nosaltres no donàvem crèdit que una cosa així poguera passar. De camí, quan hem eixit de la biblioteca anava parlant amb en Joan, el germà de Vicent, i per nosaltres quan es va plantejar la possibilitat de fer les jornades matemàtiques ni ens ho va qüestionar, perquè pensava que era una cosa que era totalment, absolutament necessària fer així en este poble, fer en homenatge a Vicent i fer-la perquè hi ha un gran interès per a les matemàtiques a Gata i a la comarca. No podíem deixar de passar el moment, l'ocasió, l'oportunitat de que totes les joves i joves i els no tan joves que omplen la sala poguem gaudir de tot el grapat de gent que té aquí ha dedicat des de fa molt de temps a organitzar. Jo estic totalment segura i convençuda que van a ser unes jornades xulíssimes, que aprendrem molt, fins i tot jo, que som lletres pures, i perquè crec en la capacitat, en la gran capacitat i la gran intel·ligència de les persones que van a fer les xerrades, i sé que com a professionals que són les faran molt acollidores perquè tots estiguem dins i es puguem gaudir. Enhorabona a totes i a tots i que s'ho passeu bé. I clar, és un plaer també compartir la taula amb en Joan, que és el degà de la Universitat de la Facultat de Matemàtiques, i ara ell parlarà. Moltes gràcies. Els matemàtics no estem acostumats a tanta deferència i això. Aquí qui se mereix l'homenatge òbviament és Vicent. Jo no és la primera vegada que vinc a aquesta població, però he sentit parlar molt de Gata i la veritat és que tinc una primera pregunta. Què us doneu a les xiquetes i als xiquets de Gata? Vicent com Vicent. De veritat que els companys que he tingut de promoció de Gata o del voltant, els que he conegut després, Pep Mulet, que així mateixa, són especials. En la facultat, els companys que hem tingut ahir de Gata, de veritat que són molt especials. I si estic així, a més d'estar en representació de la facultat, també he volgut vindre per la relació que tenia jo amb Vicent.
Vicent. Algunes de les persones més importants que he conegut jo en la meva vida les he conegudes en una biblioteca, la biblioteca de la facultat. Per ahí darrere està la meva dona, que és una d'elles, i una altra és el Vicent. A Vicent el vaig conèixer també en la facultat, en la biblioteca de la facultat. Crec recordar quan jo feia quart curs i me quedava encara un curs per acabar i ell crec que ja estava en el doctorat. I no sé com van començar ahir a parlar i ell va començar a arrossegar-me, com era ell, arrossegar-me a estudiar coses diferents de les que estudiàvem en classe. Recorde exactament quin llibre entre ell i jo vam estar estudiant i vam explicar quin era el seu amor pels llibres, com hem vist i com Coloma ens contava abans, quin era el seu amor pels llibres i per les matemàtiques, i encara conservo jo els apunts d'allò que me va explicar i que després sí que me va servir més endavant. I la veritat és que era tot un exemple. I espero que continuï infundint aquest exemple en jornades com aquestes. I per tant, de veritat que des de la Universitat de València, des de la Facultat de Matemàtiques, no puc més que agrair la iniciativa que ha obtingut tant els organitzadors com el suport que ha tingut per part de l'Ajuntament de fer aquestes jornades a Vicent Casellas, que realment es supereix. Moltíssimes gràcies i això és tot. Bé, i ara passem a el que són realment la presentació de les jornades. Bé, Vicent Casellas Costa va néixer a Gata l'agost del 1960. L'any 1982 va acabar la llicenciatura de Matemàtiques a la Universitat de València i posteriorment, en 1985, el doctorat sota la direcció del professor Antonio Marquina. Va obtenir el Premi Extraordinari Fi de Carrera i també la màxima qualificació en el doctorat. Vicent va continuar estudiant en diferents universitats europees d'Alemanya i França. L'any 1994 aconsegueix la plaça de professor titular en la Universitat de les Illes Balears. Des de l'any 1999 va treballar a la Universitat Pompeu Fabra, on va aconseguir la càtedra l'any 2002. Vicent Casellas ens va deixar l'estiu del 2013 a 53 anys. Bé, com ja hem dit, Gata té fama de ser un poble amb molts matemàtics i matemàtiques, però Vicent és el nostre matemàtic més il·lustre. Vicent és el matemàtic espanyol més citat internacionalment. Té 3 llibres publicats, més de 200 articles d'investigació, la direcció de 15 tesis doctorals, va ser fundador i director del grup d'imatge i gràfics del Centre Tecnològic Barcelona Mèdia, que ha creat aplicacions per a la televisió i el cine digital. Va obtindre molts premis al llarg de la seva breu carrera i en destacaré l'últim, obtingut el 2012, un RC Advanced Grant, pel seu treball en la fonamentació matemàtica del procés d'imatge. Aquest premi és considerat el major reconeixement europeu en recerca. Ara que estem en el Mundial de Futbol, crec que si Vicent el poguérem comparar amb un futbolista espanyol, Vicent seria l'Andrés Iniesta de les matemàtiques. He fet aquesta comparació perquè encara que no ens agrada el futbol, tots coneixem qui és Andrés Iniesta. Però no passa el mateix, per desgràcia, amb els matemàtics i els científics en general. Diuen que ningú és profeta a la seva terra, però nosaltres volem que Vicent sí que ho siga a Gata. A l'octubre del 2014, l'Institut de Gata va passar a anomenar-se Institut Vicent Casellas Costa. Aquesta proposta va sorgir del Consell Escolar Municipal i va ser aprovada per unanimitat en el plenari. El 31 de gener del 2015 va ser anomenat Fill Il·lustre de Gata. Però ara hem volgut anar un poc més enllà, creant aquestes jornades que el recorden cada any i que ens aproparan les matemàtiques a tota la gent del poble i de la comarca. Aquestes primeres jornades les hem anomenades El món de Vicent i les hem dedicades al tractament d'imatges de forma matemàtica. Aquest ha estat el tema d'aquestes jornades perquè, malgrat que el treball de recerca de Vicent
en principi es va dirigir envers l'anàlisi funcional, les equacions en derivades parcials i les seves aplicacions a la geometria diferencial, on va destacar, però finalment, va ser en el processament d'imatges i la visió per ordinador. I per acabar, potser alguns d'ací ens preguntem per a què serveixen les matemàtiques. És gràcies a les matemàtiques que podem percebre que el món que ens envolta està format per corbes i fractals. Si es fixem en una floricol o en un bròcoli, alguns sols veuen una verdura, però alguns altres que estem ací vegem tota la seva estructura fractal, els seus motius autosimilars. I ara, en arribar l'estiu, quan ens observem, pot ser massa críticament, algú es veu mitgelins. Doncs jo, que tinc una visió de mi més matemàtica, percep la metàfora de la cicloide. És un avantatge, no creieu? Per part meva, res més. Gràcies a tots i a totes per haver vingut i ara us presentaré